Seguim amb la sessió, amb aquesta segona compareixença, perquè tenim un matí intens. Aquesta segona compareixença és del conseller de Cultura que es troba a l'exili, en Lluís Puig. Ens acompanyen a la sala la consellera de Cultura, la Maria Antònia, la seva dona, i la Alba, la seva filla, que ens acompanyen avui també aquí a la sala. Sigueu molt benvingudes. I no sé si el conseller ens escolta, si ens sent. No sé si nosaltres el veiem. Perfectament. Moltes gràcies. Conseller? Aquí estic. Conseller, molt benvingut. Malgrat de forma forçada ha de fer una compareixença en videoconferència. Estem tots compromesos perquè això s'acabi i que la justícia s'imposi i que pugueu comparèixer en aquest Parlament de forma lliure. Avui no és malauradament així. Ens acompanya la consellera de Cultura a la sala i també la seva dona, la Maria Antònia, i la seva filla, l'Alba, que estem molt contents que estiguin també presents aquí a la sala. Conseller, mirarem de mantenir... Estem aquí al Parlament en comissions de pressupostos, per tant, el temps el tenim també molt acurat, perquè aquesta tarda hi ha comissions. Mirarem d'ajustar-nos amb el temps per poder fer la feina que hem de fer tant en aquesta comissió com en les tasques parlamentàries pel que fa a la gestió dels pressupostos. La forma, diguem-ne, d'aquesta compareixença, li donem a vostè la paraula per un període amb generositat ponderada, diguem-ne, d'aproximadament 20 minuts, però vostè digui el que consideri que hagi d'expressar, perquè la seva opinió és important per a la Comissió del 155, com a protagonista que va ser en el govern en aquells moments on van haver-hi les amenaces i l'execució, diguem-ne, d'aquest article de la Constitució, i per tant la seva compareixença, la seva aportació és important per a les tasques d'aquesta comissió. Després de la seva aportació donarem pas als grups parlamentaris per un període de 5 minuts perquè cada grup parlamentari faci les preguntes que consideri oportunes i posteriorment vostè pugui també contestar de forma precisa, si pot ser, perquè puguem evitar que pugui haver-hi alguna rèplica. Per tant, sense més, conseller, li cedeixo la paraula. Moltes gràcies, president. En tot cas, he pogut seguir amb atenció i detall tota la intervenció del president Puigdemont. Per tant, tot allò que pugui ser redundant a nivell polític no seré jo que us faci perdre el temps, i menys per avançar amb el treball dels pressupostos que, com bé comparteixo amb la consellera Vilallonga, ens estimen i tenim ganes de poder gaudir a la cultura el que ens espera en aquests nous pressupostos. En tot cas, molt bon dia a tothom, diputades i diputats. Jo sí que vull que les primeres paraules siguin d'agraïment. Agraïment a totes les persones que han possibilitat que avui pugui explicar aquí en primera persona, malgrat aquesta videoconferència, però que ja tan habituats per nosaltres és portar 2 anys i un trimestre, estar presents i connectant-nos en tots els racons del país i de qualsevol altre país del món a través d'aquests mitjans. Què ha significat entendre l'aplicació de l'article 155 d'aquesta Constitució espanyola? Doncs és el que, en definitiva, intentaré plantejar-vos, no tant per mi personalment, sinó per la cultura. El cessament fulminant que va suposar, per descomptat, va suposar, en el meu cas, per mantenir la lleialtat en el 130è president de la Generalitat, el molt honorable Carles Puigdemont, i així també amb aquesta lleialtat institucional al poble de Catalunya. He tingut l'honor de formar part d'aquest govern, de compartir projecte i mandat en aquest govern que avui som mig recordats i mig considerats com a legítims. I precisament per aquesta càrrega emotiva de reconeixement no voldria estar-me'n de citar els estimats Rull, Turull, en Forn, en Romeva, la Dolors Bassa, en Junqueras, la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, així com els 2 Jordis.
Vostès saben que el meu mandat com a conseller de Cultura va ser breu, no va arribar als 4 mesos de durada, i també amb això explica que la meva experiència parlamentària hagi de ser tan breu com que crec recordar que es va limitar a una sola compareixença a l'hemicicle parlant precisament sobre el Consorci per la Normalització Lingüística. Un dels temes que abans del 155, que durant el 155 i que després del 155, és a dir, un dels temes, el català i l'aranès, que en els últims 40 anys ha tingut més de 80 sentències judicials en contra. Per tant, un tema del 155, però que ja arrosseguem de fa temps i que seguim arrossegant després del 155. Per tant, una persecució amb el tema de la llengua immerescuda, incompresa i inaudita. A qualsevol dels estaments internacionals que explico la quantitat de sentències contràries al fet que un ciutadà o una ciutadana es pugui adreçar al seu metge de capçalera, es pugui adreçar al seu ajuntament, no pugui declarar en català davant de la justícia, sent el seu idioma oficial, és totalment reconegut com una gran injustícia. Per tant, vull agrair tot el personal del Consorci, en aquest cas, el treball que s'està fent de posar al dia i de tirar endavant aquest organisme tan imprescindible. Vull agrair també a alguns dels companys de la Comissió de Cultura que veig aquí entremig de l'hemicicle que m'acompanyessin, si em permeteu fer aquest parèntesis, que m'acompanyessin davant de la meva presentació davant de la justícia belga i, per tant, veure'ls avui de nou em satisfà plenament. Bé, en tot cas, sí que referiré, segueixo continuant aquest vincle meu, amb aquest compromís adquirit, amb això que nosaltres anomenem de servei públic, en un entorn que aquesta vegada sí que puc dir em sento molt familiar després de tants anys de feina. Ja sigui exercint les responsabilitats derivades de qui ostenta un càrrec públic o ja sigui col·laborant-hi des del sector privat, en aquest cas tant des del món associatiu com des del món empresarial en el qual m'he pogut dedicar a la cultura. Per tant, abocat, com sempre he estat en el món de la cultura, dir-vos que... Perdoneu un segon, que tenia aquí molts papers i moltes notes i ara m'he saltat de pàgina. Dir-vos que l'aplicació del 155, per descomptat, va provocar alguns problemes molt visibles en l'àmbit de la cultura, com va ser, sens dubte, a nivell publicitari, a l'espoli de facto dels béns de les obres d'art de Sixena per part del Ministeri de Cultura espanyol. Dic espoli perquè encara avui en dia, si vostès van a visitar aquestes obres en el monestir on estan exposades, veuran com a sota les cartel·les on explica els objectes que són, veuran que diu propietat de la Generalitat de Catalunya. Per tant, estem en aquesta fase. Se n'ha fet una guerra que encara no ha acabat amb tot el front judicial obert ara amb el tema de Barbastre i que la consellera coneix o està patint en pròpia persona. Se n'ha fet d'això una guerra sacrosanta en defensa d'uns valors, d'uns problemes de l'Església Catòlica per la seva separació de bisbats, quan en realitat de problema no n'hi havia ni un. I aquí alguns diputats i diputades de les Terres de Lleida us ho podran corroborar. La gent de Sixena, quan volia anar a la Biblioteca de Lleida, a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida, a passejar pels carrers de Lleida o a visitar les obres d'art de Lleida, no tenien cap problema. Per tant, el Cinca no ha estat mai una frontera, el riu Cinca. Ara sí que l'han aconseguit crear. Han aconseguit crear una frontera allà on no hi era, en quant que les relacions s'han deshumanitzat a un nivell molt greu i, en definitiva, no s'hi ha guanyat res. No s'ha augmentat el nombre de visites i a menys visites vol dir menys gent que s'estima el patrimoni. Per tant, conclusió, eren unes obres d'art que estaven preservades per una administració pública i ara estan en mans d'un sector privat. S'ha reduït el nombre de visitants i l'estat de conservació en 2 anys s'ha deteriorat enormement. Per tant, vostè poden comprendre que com a responsables de cultura ens dol saber el mal que ha fet aquest 155 amb el tema del patrimoni. També jo dic que ens ha fet un bé, és que segurament ha fet donar compte a les persones de l'estimació que se sent pel patrimoni i que només en els moments que està amenaçat és quan es
un se n'adona que s'estima el patrimoni. És com la salut, que mentre un es troba bé no hi pensa mai, però quan et fa mal algú, de seguida te n'adones per on vas coix. Doncs el patrimoni passa el mateix. Sovint no li fem cas perquè ja ens sembla que tot va bé, fins que s'ensorra un campanar, ens expolien obres d'art o es deteriora alguna peça important per la comunitat que s'estima uns objectes, uns monuments, i que els reconeix com a patrimoni, diguem-ne, no? Dit això, dir-vos que també el 155 va suposar l'aturament d'alguna restauració important. Per exemple, la Seu de Lleida també va aturar unes obres que anaven a començar-se. Es va encallar l'inici de la Biblioteca Municipal de Sort. Es van encallar l'inici també dels arxius comarcals que encara en aquest moment s'estan construint, com era el de l'Alta Ribagorça i el de les Garrigues. Per tant, va ser un encallament amb totes les accions que hi havia preparades i que al final acaben deteriorant la relació dels serveis culturals públics adreçades a tots els ciutadans, a tot el territori. Tot i així, també haig de dir que el personal, deixeu-me que citi també l'agraïment al personal del Parlament de Catalunya, el suport que vaig rebre d'ells avui que estic present aquí en aquesta sala, el suport que tot moment em van prestar aquells 4 mesos, i per descomptat també a tot el personal del Departament de Cultura que, malgrat la nostra precipitada marxada a l'exili, us puc assegurar que durant tot el 155 van estar al peu del canó. Al peu del canó vol dir que vam poder seguir despatxant, treballant per tal que el mateix any 2017 el grau d'execució del pressupost establert fos molt alt i per tant es pogués gairebé executar, no el 100%, però una bona part, com també, no cal dir-ho, al principi del 2018 endegar totes les convocatòries d'ajudes a tot el teixit cultural, de tots els àmbits, de patrimoni, de política lingüística, d'associativa, empresarial, etc. I dic això perquè també, i vull citar-ho aquí, la connexió, la línia directa, malgrat ho féssim més obertament o més d'amagat, la connexió va ser possible gràcies a la secretària general, la Maria Dolors Portús, que en tot moment va suportar el trànsit del meu breu mandat de 4 mesos fins a la constitució del govern del president Torra el juny del 2018. La secretària general va ser clau per aquest enllaç entre la meva persona i les direccions generals, i també haig de dir, i aquí que quedi constància, que al matí del dia 27 d'octubre del 2017 es va preguntar a tots els alts càrrecs si algú volia dimitir abans de passar a la proclamació d'independència que fèiem a la tarda. També vull citar aquí que ningú, cap de totes les persones de la Conselleria de Cultura va voler dimitir. Amb aquest motiu, tots em van manifestar el seu suport i, evidentment, durant tot el 155 puc dir en veu alta aquí que la relació, el diàleg, va ser a través dels canals que ens permetia l'exili, fluid, constant i sempre amb voluntat del servei públic. Què està fent patir o què està provocant més dolor del compte a la cultura? No només el 155, sinó també, podríem dir-li, la inestabilitat, les irregularitats, tant a l'hora d'aprovar pressupostos o de configurar majories d'aquests darrers, jo us diré d'aquests darrers 7 anys, que són els que des del 2011 que vaig entrar amb el conseller Mascarell com a director general, doncs precisament un tema imprescindible en el món de la cultura, sigui la de l'associacionisme, sigui la dels gestors de patrimoni, sigui la dels sectors professionals, sigui dels experts en polítiques lingüístiques, el no poder treballar en plurianualitat econòmica. Això és que aquí a Bèlgica i en algun dels països que he visitat es considera el fet més normal del món. Nosaltres portem la cultura fa masses anys treballant d'avui a 3 mesos vista perquè ningú es pot comprometre. Per tant, no és només un problema del volum econòmic que es pot gestionar,
cada un dels consellers, sinó també del compromís que com a govern cal adquirir en augmentar les plurianualitats, sigui en forma de subvencions, sigui en forma de convenis, sigui en forma de contractes, programes. Vostès els hi poden dir el nom que vulguin, però tots ells passen per la plurianualitat com un element imprescindible per la millora i l'estabilització del treball cultural. En fi, insisteixo que la convocatòria i posterior resolució dels ajuts públics és, i era i serà totalment imprescindible per desenvolupar la cultura al nostre país. La nostra cultura està molt poc subvencionada, no està més subvencionada que cap altre àmbit ni sector, tot el contrari, pot estar més subvencionat en aquest moment la plantació d'ofals, i ho dic amb tot el carinyo i respecte pels pagesos que planten ofals, o el fet de comprar-te un vehicle nou, que sabem que d'aquí uns anys hauran de llançar perquè s'haurà d'anar, o ja no hi haurà benzina, està més subvencionat aquests sectors que no la cultura. Estem en uns moments, i ho ha dit també la consellera Vilallonga, que estem aportant a cada ciutadà de Catalunya la xifra de 33 euros l'any, més o menys, ara no discutirem un euro més o menys, que és un nivell baixíssim si aquí contemplem a dins la gestió del patrimoni, el servei de biblioteques, els sistemes d'arxius, les polítiques lingüístiques, etc. Per tant, és un sector complicat i que el 155 va generar encara més incerteses, més inseguretats i més feblesa per la manca de saber què podria comptar amb els ajuts del govern, i no cal dir el que això ha repercutit també a nivell municipals i de diputacions, etc. També s'ha de dir que la cultura catalana, de per si, l'emprenedoria que té els agents de la cultura catalana, que no les administracions, la cultura la fan els agents, les persones, és la gran capacitat de resiliència. I un dels exemples que ha fet aturar molt menys la creació cultural ha estat precisament la capacitat d'autoorganitzar-se de la societat amb el que se li ha dit els barcamis, amb aquests sistemes de micromecenatge que ha fet que la pròpia societat civil hagi encallat molt menys la producció cultural, com els dic, gràcies a aquesta resiliència, gràcies a aquesta capacitat que avui des de l'exili podem constatar com tants i tants creadors culturals en l'exili han seguit creant, han seguit fent obres d'art. I en tot el món és conegut en Pau Casals, però és conegut Robert Gerard i és conegut la Teresa Rebull, el seu exili de Banyuls, i és conegut tanta i tanta gent que des de l'exili han seguit fent cultura. I això ens sembla també que és un fet que no és novetat pel fet que ara estiguem 6 persones a l'exili, sinó que és una constant que al llarg de totes les dècades del segle XX la cultura catalana ha patit. En tot cas, dir-vos que en el cas de Sixena saben vostès que estic personat en el judici perquè he pogut fer declaracions per videoconferència i això és precisament el que no ens va autoritzar a nosaltres al Tribunal Suprem quan ens volíem personar en el judici de l'1 d'octubre. No voldria allargar-me ni escoltar els 20 minuts, que no sé quan acaben, però en tot cas sí que jo voldria dir-los que tinguem clar una cosa, que és que la cultura, afortunadament i per tots nosaltres, ens sobreviurà a la política i als polítics. La cultura ens sobreviurà a tots nosaltres, de tots els colors i de totes les ideologies. I d'això, siguem-ne ben conscients. És una cosa que he après, com els deien, aquests anys de servei públic i especialment aquests 2 anys llargs aquí a Brussel·les. Però també més enllà, atès que hi ha països que sí que reconeixen els nostres drets com a ciutadans lliures. He après, els deia que la cultura és una autèntica ambaixadora, de primer ordre, eficaç, revulsiva, contundent i molt efectiva. Els nostres artistes i creadors representen el millor de tots nosaltres i, com els deia, de la seva resiliència és digna de lloança. Sobretot és digna d'ésser superada. Cal posar-hi data de caducitat d'aquest exili cultural perquè els professionals de la cultura de Catalunya, a Catalunya, tenen dret a desenvolupar les seves vocacions i professions d'una manera digna. Tothom s'ha posat a la boca el nom de l'última cantant de moda, la Rosalia, però ningú ha citat que això és gràcies a un sistema públic d'ensenyament musical de qualitat que permet que surtin artistes de gran talla internacional. I si no hi ha aquesta formació de qualitat de base, difícilment podran sortir grans restauradors de patrimoni, grans lingüistes, grans músics o grans ballarins o grans actors o directores de teatre, etc. Per tant,
un clam també aquesta aposta decidida pels ensenyaments artístics i culturals en l'àmbit educatiu. No voldria deixar-me més coses, però sí que, si em permeten un segon, això, disculpin que no tinc gaire pràctica en aquest tema, m'he fet més notes de les necessàries, perquè després a la pràctica, com que no la tinc, m'acabo improvisant a moltes coses. Sí que voldria citar i llegir una miqueta més fidedignament el que he escrit, perquè no voldria oblidar-me res quan dic que hem passat de la revolució dels somriures a l'aprenentatge forçat de viure sota l'amenaça constant de la repressió. Els rictus s'han endurit i ho apuntava el conseller Romeva fa uns dies durant la seva compareixença. Ens cal reconquerir drets i preservar-los. Ens cal no renunciar a res per poder-ho decidir tot. Ens cal més cultura, millor cultura, més biblioteques per gaudir de la lectura, més ateneus i entitats que cohesionen el teixit social de màxima proximitat. Ens cal més arts de tota mena que provoquin l'interès a tots els segments de la població. Convertir el patrimoni en una veritable eina de desenvolupament sostenible. Més espectadors i, sobretot, amb més sentit crític. En definitiva, fer de la cultura una eina imprescindible per als objectius de l'Agenda 2030, imbrincada amb el medi ambient i amb la joventut que ha de liderar el futur immediat. En definitiva, ens cal alimentar l'esperit crític, cosa que aconseguirem principalment amb la cultura i en col·laboració estreta amb l'educació de la ciutadania d'aquest segle XXI. Vull acabar recordant la frase que molt abans que les citacions es posessin de moda ja encapçalava el meu perfil tuitaire que segueixo subscrivint, encara que estigui usada, mai esgotada, que va dir la Montserrat Roig. La cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. La recordo sovint, especialment aquests dies en què s'escau també el 25è aniversari de la mort de l'Ovidi Montllor o el recent traspàs de l'estimadíssima Isabel Clara Simó. Cultura i revolució compartida entre territoris, units per una mateixa llengua, i arribats a aquest punt només demanar-los de convertir aquest esperit de revolta cívica en una oportunitat de regeneració única per al nostre país i per a la seva gent. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, conseller, per la seva compareixença, per la seva primera aportació. Ara és el torn dels grups parlamentaris. En primer lloc, Catalunya en Comú Podem, el diputat Lucas Ferro té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies al compareixent per la seva intervenció. El primer que volíem dir-li, que li hem dit a tots els compareixents, els que estan a la presó i els que esteu a l'exili, és transmetre's la solidaritat del nostre grup d'en Comú Podem amb la vostra situació, una situació que considerem que ha sigut judicialment injusta. Judicialitzar la política us aboca a una situació que no és política ni jurídicament justa i que, a més, té conseqüències personals i, per tant, el primer que volíem fer és transmetre's la nostra solidaritat tant a vostè com a la seva família com a la gent que el troba a faltar. El segon, crec que també transmetre un missatge de confiança. Sabem que aquesta etapa de diàleg serà dificultosa, sabem que hi ha contradiccions, sabem que hi ha dificultats tant a l'hora d'entendre'ns en alguna qüestió com el fer-ho en una situació tan excepcional i amb una judicialització sense fi, però creiem fermament que el diàleg s'imposarà com l'únic camí possible. No hi pot haver mai més en aquest país una aposta de govern que no assumeixi que en democràcia cal dialogar i que el diàleg entre les institucions i el reconeixement mutu entre les institucions és indispensable per obrir una etapa de diàleg. I estem convençuts, a més, que aquesta etapa de diàleg suposarà el vostre retorn a Catalunya en llibertat
i suposarà també que es derogui i es corregeixi una jurisprudència que és lesiva per l'exercici de drets fonamentals de tots els ciutadans. I, per tant, volia transmetre-li tota la confiança en aquesta nova etapa del nostre grup parlamentari i dir-li que farem tot el possible perquè així sigui, perquè pugueu tornar a Catalunya en llibertat i perquè puguem corregir plegats en una mesa de diàleg una jurisprudència que és lesiva pel conjunt de la ciutadania. La primera pregunta que m'agradaria fer-li és que vostè està pendent d'una euroordre per la qual el van citar ahir el Tribunal de Primera Instància de Brussel·les i era si vostè tenia alguna novetat al respecte. Vostè ha citat alguns elements del 155. Crec que fonamentalment, per citar algun que vostè ha citat, el de Xixena, evidencia, com s'ha evidenciat en alguns altres processos, que l'aplicació del 155 va generar una indefensió jurídica de la pròpia administració catalana en litigis on ella formava part i que el govern d'Espanya no va assumir la defensa jurídica en alguns litigis pendents de la Generalitat i que això ha generat una indefensió tant en l'àmbit de la cultura com en els altres àmbits evident. Cal una institució que es pugui defensar jurídicament legítimament en aquells litigis i això no va operar en el 155. Ha citat vostè que la cultura ha patit dos problemes fonamentals. Un, el 155, i l'altre, aquesta inestabilitat constant de la política catalana. Nosaltres els compartim plenament. M'agradaria que fes vostè una valoració també d'aquests 2 anys de govern. És cert que ara hem arribat a un pacte pressupostari, és cert que a pesar de no ser uns pressupostos de cultura, diguem, extraordinaris, s'augmenta la partida de cultura, però és cert també que hem patit 2 anys d'un govern no només a vegades desavingut i que genera situacions com la que hem vist tot plegats, sinó també amb poca iniciativa legislativa i amb poca iniciativa de govern. I m'agradaria que valorés com això afecta el Departament de Cultura i quines són les iniciatives legislatives que vostè considera que s'havien d'haver impulsat durant aquesta legislatura. Per altra banda, li hem dit a tots els compareixents i m'agradaria dir-li a vostè també. Trobem a faltar certa autocrítica de tot el que ha passat a casa nostra. Avui segurament ens escolten molts ciutadans de Catalunya que no comparteixen que l'1 d'octubre sigui un mandat democràtic, que no van anar a votar l'1 d'octubre o que tot i anar-hi consideren que el resultat de l'1 d'octubre no és d'aplicació i no és un mandat democràtic que pogués tirar-se endavant sense excloure de la representació política a gran part de la ciutadania de Catalunya. A mi m'agradaria saber què li diria vostè a tots aquells ciutadans, molts dels quals, per lo que indiquen els baròmetres, consideren que la seva situació és injusta i que no s'hauria d'haver arribat fins aquí, a l'hora de construir el futur del nostre país. Què els diria vostè a tots aquells ciutadans que poden no compartir la repressió que vostès viuen, però que no comparteixen tampoc algunes de les decisions, i si vostè considera avui que ho farien tot igual o que caldria corregir algunes coses. Moltes gràcies, en tot cas, per la seva intervenció i per la seva compareixença i desitjar-li molta sort en lo personal i que es solucioni de la forma més garantista possible la seva situació. Moltes gràcies. Diputat Lucas Ferro, ara té la paraula el diputat Carles Riera en nom de la candidatura Unitat Popular, Crida Constituent. Gràcies, president. Bon dia, conseller. En primer lloc, el nostre agraïment, el meu agraïment per la seva fermesa i la seva resistència continuades des de l'exili davant la repressió també continuada per part de l'Estat espanyol i també gràcies per la seva fermesa i per la seva resistència i tenacitat en la lluita des de l'exili a nivell internacional per la defensa dels nostres drets col·lectius. I vostè ha citat Ovidi Montllor i, per tant, també sempre amb Ovidi al cor,
amb aquesta cultura i aquesta llengua que compartim els països catalans, com també tantes lluites pels nostres drets col·lectius i que volem seguir compartint algun dia en un país definitivament lliure. I miri, conseller, vostè ha parlat de cultura i de biblioteques i no he pogut deixar de pensar en que ja des de fa temps, però especialment en la resposta, en la mobilització popular que va haver-hi als carrers després de les sentències del Suprem el 14 d'octubre, es va fer molt popular i molt extès aquell crit i aquell clam davant de la comissaria de la policia espanyola de la Via Laietana que algun dia aquell edifici serà una biblioteca. Esperem que així sigui i ens agradaria molt que vostè hi pugui ser el dia de la seva inauguració. I bé, en quant a la qüestió del 155 i el que vostè ens pugui aportar des de la seva experiència i des de la seva visió com membre que va ser del govern en aquell moment, vostè ha parlat del paper fonamental de la cultura. Jo crec, nosaltres pensem que aquells fets, que aquests aconteixements, especialment els fets d'octubre del 2017, van significar un canvi molt radical, una gran transformació en la cultura política d'aquest país, perquè el que es va produir va ser un enorme moviment social, un enorme moviment popular de consciència política democràtica i de radicalització democràtica. Va ser, jo crec, l'experiència més gran que hem viscut i segurament una de les més grans que s'ha viscut a Europa i al món en els darrers anys des del punt de vista del que és la radicalitat democràtica i la democràcia participativa. Per tant, aquesta és una primera qüestió que jo voldria posar en valor a partir del seu al·legat en defensa del paper de la cultura. I algunes qüestions, algunes preguntes per si vostè vol fer alguna aportació més a la seva intervenció a partir d'aquestes qüestions que volem compartir amb vostè. Vista la seva experiència actualment a l'exili i a nivell internacional, com està vostè avaluant la resposta i les reaccions des de la societat civil a nivell internacional i des del món cultural a nivell internacional el que estem vivint políticament en el nostre país? Òbviament, ja donem per fet que segur que aquesta resposta i aquestes reaccions són diverses, però potser vostè en vol destacar o significar algunes especialment. En segon lloc, una altra qüestió que li volem preguntar és sobre una qüestió que ens preocupa molt i que hem compartit amb els diferents i les diferents compareixents que han assistit o que estan assistint a aquesta comissió, i és sobre la internalització, la interiorització del 155 que nosaltres considerem que s'ha produït en el nostre país. El 155 no només segueix vigent i sent aplicat des de l'Estat a altres nivells i d'altres maneres, sinó que el que ens preocupa encara més és com ha estat assumit per les estructures dels partits polítics del nostre país, si més no alguns d'ells, com ha estat interioritzat des de moltes instàncies polítiques, culturals, socials del nostre país, imposant-se límits i imposant-se la censura fins i tot abans que l'Estat ho hagi de fer. I per últim, des de la seva experiència a l'exili, des de la seva experiència des de la lluita a nivell internacional, com vostè creu, com vostè proposa que hem d'avançar per tal que aquesta acció exterior, aquesta acció internacional de l'exili pugui tenir una millor articulació amb l'acció política, amb la lluita política des de l'interior, tant pel que fa a la societat civil com a nivell internacional. Moltes gràcies, conseller. Gràcies, diputat Riera. Ara, en nom del grup republicà, té la paraula la diputada Gemma Espigares. Gràcies, president, i bon dia, conseller. Sumar-me als comentaris que feien els companys que m'han precedit amb temes de quan expressaven la solidaritat i l'enuig per la situació que estan visquent i que en tota la defensa de drets, òbviament, hi ha una estratègia que ha de ser compartida i ens hi hem
de trobar. I més especialment en el seu cas, òbviament tots tenen particularitats, però quan ho deia ha estat un honor, però alhora hi he estat 4 mesos, no? Per tant, que hagi de viure aquesta situació quan va haver d'assumir les responsabilitats de govern en un moment en què hi va haver canvis just abans de poder fer l'1 d'octubre, doncs també per aquesta situació especial. Abans el meu company de grup, el Jordi Orobitg, li deia al president Puigdemont és que, a més, no van aconseguir allò que buscaven perquè no van poder alterar les majories parlamentàries i no van aconseguir que el govern sortit de les urnes el 21 de desembre no fos independentista, per tant, no van aconseguir allò que buscaven, però és que, a més, van anar a buscar l'afectació en aquella gent més vulnerable. I per això, també, en la part de la cultura que hi afecta, que ens ho pogués valorar. Donar-li 3 dades concretes en l'àmbit cultural, i a més és d'un moment en el que vostè ja estava cessat, però sí per constatar quines afectacions va tenir en la cultura l'aplicació del 155, totes les programacions culturals que es van veure alterades i la relació que això pugui tenir amb l'aplicació del referèndum és veritablement nul·la. Les 3.500 declaracions de responsabilitat que van haver de signar els treballadors que es van quedar al departament i sumar-nos a l'agraïment que vostè els hi feia per haver d'assumir en aquell moment tan complicat la feina, i la companya Gemma Geis sovint posa l'exemple de les universitats i com havien de dir que la potassa no era per fer el referèndum. Doncs en l'àmbit de la cultura també ens vam trobar que un concert no era pel referèndum o que una ballada de sardanes tampoc. Per tant, les situacions en les que vam haver de viure, o la cancel·lació de reunions com el Consell Social per la Llengua Catalana o el Consell Assessor pel Patrimoni Cultural, posterior a l'aplicació del 155, i per tant també aquesta voluntat d'aturar la gestió d'un país. Em sumo especialment dels aspectes que situava amb la defensa de l'espoli, o amb la lluita contra l'espoli de les obres de Sixena, que deia, no només perquè el company dels comuns parlava de la indefensió, sinó perquè vostè, com deia, està amb el litigi, però també la consellera Villalonga fa uns pocs dies va estar a les Terres de Ponent acompanyant l'alcalde Puello i el president de la Diputació, el Joan Talarb, amb aquest nou embat contra les obres que hem vist que des de l'Aragó continua, i per tant situar també aquesta diferència entre el posicionament que hem vist per part seva i per part de la consellera, donant tot el suport al territori i al patrimoni, a diferència del que el senyor Santi Vila va fer lliurant les obres d'Arc del Manac de forma voluntària. Per tant, refermar aquest suport que hem rebut i donar-li les gràcies. I en aquest sentit, el Parlament va aprovar una declaració institucional per àmplia majoria fa uns pocs dies, i s'hi parlava dels drets i dels deures. I, efectivament, l'estat de conservació de les obres també és un deure. I el 155 no només va afectar en aquest espoli, sinó en què després historiadors o persones que es dediquen a la cultura i al patrimoni haguessin de veure com columnes d'aire gelat sortien directament cap a les obres i, per tant, es barrejaven elements que no haurien de barrejar-se mai per la bona conservació. Per tant, no només en l'espoli, sinó també en el mal ús que després n'han fet de la conservació d'aquests materials i en què cal garantir aquesta integritat de les obres. I finalment, perquè m'ha agradat sentir-lo parlar del finançament, per tant també de l'actualitat política, que això és una que sempre que parlem amb els presos, amb els exiliats polítics, és una cosa que posem damunt la taula perquè alguns han desaparegut del mapa polític, altres seguiu fent política i això és molt important. I, per tant, aquest creixement del pressupost de cultura, que segur que per qui el viu no és suficient, però que augmenta un 14% i, per tant, cal que hi hagi aquesta fermesa en seguir defensant que en els propers pressupostos encara hi hagi més i millor cultura i, per tant, acabo també amb la frase que vostè deia. Moltes gràcies i a seguir lluitant. Gràcies, diputada Espigares. Ara, en nom del grup de Junts per Catalunya, té la paraula la diputada Gemma Geis. Bon dia, conseller, diputats, diputades, també la família avui que l'acompanya aquí, encara que sigui a través de la videoconferència.
Vostè ha explicat en detall els seus 4 mesos i l'afectació del 155 també en l'àmbit de la cultura, i jo voldria recordar aquest informe que ens va fer servidors.cat, en el qual hi ha un detall de tota l'afectació de les polítiques públiques de la Generalitat i també fa referència al dany que va causar en relació amb la cultura. Abans el president Puigdemont, quan deia quines vies de resolució, feia referència a la necessitat de reconèixer Catalunya com un subjecte polític. Doncs bé, segurament com que no ens reconeixen com a subjecte polític i tampoc respecten la nostra llengua i la nostra cultura, un dels danys que va patir l'aplicació del 155, que ho vam recordar la setmana passada, va ser la impossibilitat de la Generalitat de Catalunya de poder-se defensar jurídicament. I això amb l'aplicació del 155 va ser aprofitat en el cas de la cultura, en el cas de les obres de Sixena. Aquí, doncs, recordar també, i puc citar abans el que deia del Breviari de Ciutadania i la sinceritat, com el president Puigdemont reconeixia la lleialtat, en aquest cas del conseller Puig i el conseller Santi Vila, en la defensa d'aquest patrimoni, que els dos estan processats per la defensa del patrimoni català, i es va produir, va ser segurament un dels casos en els quals aquesta usurpació de funcions i la impossibilitat de la Generalitat de poder-se defensar va causar aquests danys. Però abans hi feia referència a aquest dany a la cultura i a la llengua, perquè més enllà del cas de la Sixena, que encara té derivades judicials, també es va produir una pèrdua de projecció institucional de l'àmbit de la cultura i de la llengua catalana. Per exemple, es van clausurar les webs de les delegacions per tal d'invisibilitzar la gestió de la promoció de la cultura catalana i de les empreses catalanes a l'exterior. Es va veure afectat el Consorci del Museu Castelló de Catalunya, el Consorci del Museu de Ciències Naturals. Es van cancel·lar a l'Art Santa Mònica un cicle d'exposició arran de la intervenció als comptes de la Generalitat. Van tenir incidència del Festival Nacional de Poesia 2017, Poesia als Balcons de 2018, i també en relació no es van donar les tradicionals creus de Sant Jordi. Però a part d'això, també, en el canvi de la llengua catalana no va ser menor, perquè la manca de respecte envers la nostra llengua es va produir perquè en l'aplicació del 155 els documents interns dels expedients que havia d'aprovar el Consell de Ministres en substitució del govern català perquè estava a l'exili o a la presó s'elaboraven en castellà o es traduïen. Per tant, cap respecte a aquest reconeixement propi dels catalans, de la nostra llengua, també en l'aplicació del 155, i això també crec que és bo recordar-ho. Finalment, conseller Puig, dir-li que vostè també ha continuat fent de conseller legítim de Cultura, perquè sempre les vegades que hem hagut d'acudir i no ho podem normalitzar a Brussel·les a fer una reunió de grup parlamentari, que també ho normalitzem, però és que quan agafes l'avió sempre dius per què jo com a diputada no puc estar al Parlament reunint-me amb membres del meu govern o persones que han estat escollides diputats o diputades. Sempre vostè fa referència a aquesta funció que ha dut a terme també a l'exterior de reconeixement, de projecció de la llengua catalana i de la cultura, i sempre hi ha un concert, hi ha una exposició, i per tant aquest fil, aquesta connexió vostè mai l'ha perduda. Per tant, gràcies per explicar i per explicitar el dany que va patir, que va causar el 155 també a la cultura i a la llengua catalana, i l'esperem ben aviat aquí a Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, diputada Geis. Conseller, si voleu prendre la paraula per contestar als grups parlamentaris, em sentiu bé? Sí, us sento perfectament. Com que tinc la imatge congelada i no sabia... Congelat. La veu no, la veu ens arriba bé, però la imatge està congelada. No he estat indiferent a cap de les intervencions dels representants de cada grup parlamentari i, per tant, no us penseu que sóc així de fred i d'eixut, sinó que la imatge veig que fa estona que està congelada, res més lluny de la meva voluntat. Bé, no sé si us podré contestar a tots i totes amb l'extensió o amb el detall que potser em dieu, però en tot cas agrair-vos el posicionament de solidaritat, no cal dir-ho. Pel que fa respecte breument a la meva situació jurídica, que és el que menys
toca avui aquí només dir-vos que la justícia belga no vol vulnerar la presumpció d'innocència de cap de les persones, de cap dels ciutadans que estem visquent a Bèlgica i que sempre ens presentem davant de la justícia. I quan dic que no vol vulnerar la nostra presumpció d'innocència, vol dir que estan estudiant molt a fons si comença el meu judici contra mi, perquè no sigui cas que pugui contaminar la presumpció d'innocència del president Puigdemont o del conseller Comín. És per això que abans s'han fixat el 18 de febrer per decidir si la petició d'extradició queda en suspens a l'espera de la resolució del seu suplicatori, aleshores començaria el dia 24 el judici a la meva persona. Si el dia 18 la justícia belga decideix rebutjar aquesta petició d'extradició a Espanya, perquè al moment que va ser redactada els 2 eurodiputats en aquests moments, i a partir de la setmana vinent 3, afegint-hi la Clara Ponsatí, en el moment que va ser redactada aquesta petició d'extradició ja eren eurodiputats, el president Puigdemont i el conseller Comín, quan es dicta l'ordre d'extradició, a l'octubre del 19, ells tenen la immunitat reconeguda oficialment des del 2 de juliol del 2019. Per tant, és una ordre d'extradició que no té sentit, efectes meus particulars, i per tant, si es rebutja aquesta petició d'extradició, el meu nom, que està inclòs en aquesta documentació, retorna també, queda rebutjada també, a l'espera que la justícia espanyola vulgui fer una 4a petició i, si fracassen, faran la 5a i la 6a. I en tot cas, l'única tranquil·litat que jo puc donar-los és que coneixen perfectament que es tracta d'un tema polític i que només des de la política s'hauria d'estar solucionant aquest tema. Per tant, també la crida al diàleg que feia la primera de les intervencions, no cal dir que per nostra hi és, hi ha estat i serà, però precisament parlant del diàleg, vull enllaçar-ho ja amb l'anterior conseller Santi Vila, que em va precedint a mi, amb el cas de Sixena, que també s'hi han referit tots vostès. Mirin, en aquell moment a alguns els agradarà més que es va fer o que es va deixar de fer, però en tot cas s'estava plantejant la cooperació i col·laboració, no entrar en discussió de la propietat de les obres, sinó entrar a parlar de cogestionar, de fer exposicions itinerants, de reproduir en màpings, de compartir el que fes falta sense entrar en el tema del dipòsit permanent o del dipòsit temporal. Per tant, amb unes vies de diàleg totals i obertes davant de que la Generalitat de Catalunya tenia unes factures i uns comprovants de pagament d'aquestes factures autoritzades pel Vaticà de Roma i autoritzades pel Ministeri de Cultura espanyol. I parlo de l'època que el director general de Patrimoni es deia el senyor Lluís Bonet, que és un nom important pel patrimoni català. Per tant, no es va fer de qualsevol manera i per això en cap moment el govern de Catalunya mai hem volgut renunciar a la titularitat que tenim més que ben feta i demostrada, autoritzada, etc. Per tant, crec que tant el conseller Santi Vila com jo, i no seré jo ara qui faci de jutge, vam complir amb allò que la llei del patrimoni cultural de Catalunya estableix. I aquesta llei del patrimoni cultural de Catalunya estableix un nivell de protecció que la llei de patrimoni espanyol no diu. I diu, la llei de patrimoni espanyol diu que per gestionar aquests temes cal remetre's i dona la màxima prioritat a la llei de cada comunitat autònoma en quant que tenim les competències plenes en la protecció del patrimoni. Per tant, no només vam complir amb la llei del patrimoni cultural català, sinó que, a més, vam complir-la amb la llei del patrimoni espanyol, perquè la llei del patrimoni espanyol també diu el mateix. Per tant, alerta perquè el tema de la gestió del patrimoni, per aquesta qüestió de separacions de bisbats, com els deia, s'està convertint en una mena de creuada en la defensa d'un sant grial que és fals al 100%. Són només interessos polítics i, per tant, que ningú vulgui veure en la persecució política que estem sotmesos ara, el conseller Santi Vila i un servidor, que ningú hi vulgui veure altres visions, altres interpretacions. La llei de patrimoni, també dir-vos, algú preguntava potser quines iniciatives legislatives hi hagués pogut haver-hi aquests 2 anys de govern i no hi han hagut, si hem de fer autocrítica. Doncs miri, a mi m'agradaria
A mi m'agradaria una llei de patrimoni cultural nova, tant la del patrimoni material com la de l'immaterial, però estic segur que a la consellera també li agradaria. Però és que la democràcia té això, té les aritmètiques que té, i per tant no serem, o no seré jo qui digui que s'ha de fer coses si les sumes aritmètiques dels suports no hi són. Per tant, encantat de modernitzar la llei de patrimoni cultural, que tots els que ens dediquem a la cultura sabem que cal, i la consellera Vilallonga n'estic seguríssim que també. Però, per respecte a l'aritmètica parlamentària, també és evident que hi ha coses que es poden fer en uns moments i d'altres no. Jo, per descomptat, agrairia al senyor Riera, agraeixo la invitació a venir a assistir a la inauguració de la seu de la biblioteca de Via Laietana. En el moment que tinguem data per inaugurar, puc ben assegurar que no hi faltaré. Però també ens cal revisar aquesta llei de biblioteques que estableix una ràtio d'habitants per població que li pertoca una biblioteca de sector públic, de servei públic. Avui en dia hi ha poblacions molt inferiors en nombre de quantitat d'habitants que, gràcies a les biblioteques, hi troben el primer punt d'encontre entre ciutadans i ciutadanes que arriben a una població i la cultura d'aquell municipi passa a ser utilitzant la biblioteca, o perquè hi ha la wifi gratuïta, o perquè ja hi tenen possibilitat d'hores d'estudi els joves, que potser a casa seva no hi tenen, o perquè els horaris d'aquestes biblioteques, si el pressupost ho permet, es poden adequar a obrir les portes a les hores que convenen. Per tant, no només la biblioteca que ens deu l'estat espanyol, per dir-ho així, si és que encara volem que ens la pagui, però si no, com bé deia també la consellera, en pocs dies de reduir el dèficit fiscal, la biblioteca ja estaria pagada. És així de fàcil. Amb menys dèficit fiscal tindríem un molt millor finançament. I parlant de finançament, perquè també s'hi ha referit la senyora Espigares d'Esquerra Republicana, esclar, jo els hi vull fer una reflexió, superant amb escreix el que previsiblement aquest any vostès aprovaran. Estaríem tots els aquí presents d'acord, o tot l'hemicicle, que del diner públic que pot gestionar el govern de Catalunya es destinessin 100 euros a l'any per habitant? 100 euros l'any només. I facin la comparativa amb territori, amb sanitat, amb ensenyament, amb Mossos d'Esquadra o amb qualsevol de les altres àrees de govern. 100 euros l'any per habitant a Catalunya els hi sembla que seria una xifra assequible i que ens situaria amb la mitjana europea? Doncs mirin, 100 euros l'any és el 3% de cultura. Aproximadament si comptabilitzem 7 milions i mig de ciutadans i ciutadanes. Però ens mereixem o no ens mereixem destinar 100 euros l'any per habitant a la cultura? I quan dic cultura estic dient, repeteixo, perquè m'agrada fer-me pesat, a la política lingüística, que tant ens cohesiona, a la conservació del patrimoni, Aviam, els serveis de la càmera que porten el tema de les comunicacions, sisplau, si ens podeu resoldre... Pots sentir? Ara sí. Val. Quan m'he esbarrat, s'ha tallat. Bé, deixem estar el tema del finançament, em sembla que ha quedat clar si m'han sentit, que només els hi proposo això. Considerin si del diner públic podem destinar 100 euros l'any per habitant a Catalunya. Si tan important és la cultura catalana com diem que ho és. Per tant, sí que voldria salto d'un tema a l'altre, per no allargar-me, que em sap greu per vostès. Sí que durant el 155 vam, com a govern a l'exili, quan encara no estava constituït el govern del president Torra, vam proposar unes creus de Sant Jordi precisament perquè no hi hagués interrupció. La nostra tasca era enllaçar el govern del 27 d'octubre del 2017 amb el govern del president Torra quan prengués possessió. Per tant, sí que des de l'exili es van proposar unes creus de Sant Jordi i vull deixar constància que per primera vegada acomplien la paritat de gènere al 50% entre homes i dones. Ho dic perquè a la història segurament això no quedarà escrit, però sí que en seu parlamentària voldria que quedi citat. Ha estat la primera vegada el 2018 que les creus de Sant Jordi proposades des de l'exili complien la paritat de gènere al 50%. Proposta de creus de Sant Jordi que en el moment que el juny es va fer efectiu l'actual govern
crec que es va fer l'acte de lliurament al juliol del 2018, per dir-ho així una miqueta, no? Dir-los que alguns consells, com deia, del Consell Social de la Llengua, o alguns altres consells que els van interrompre, també els diré una cosa. N'hi ha alguns que es van interrompre voluntàriament, perquè no volíem que els presidís el ministre. No volíem que els presidís el ministre. Hi havia alguns que ens feien més mal al cor veure que el ministre d'aquell moment, que ens havia fet l'expoli de Sixena, presidís o firmés o signés alguns decrets o algunes reunions abans que paralitzar-lo durant uns mesos que sabíem que tard o d'hora estàvem a punt ja de formar govern. Un govern eficient, que es deia uns, i que alguns altres discutien si calia fer o no calia fer. Vostès ho recordaran, aquella polèmica del moment. Però, per tant, no tot el que es va encallar, el que ens va fer mal sí que va ser encallat pel 155, però algunes reunions que podien esperar un mes o dos o tres, vam voler-les aturar explícitament per tal de no donar la imatge que Madrid estava dirigint la cultura catalana. I això, si em permeten, potser és un error o no, però va ser una presa de decisió ben conscient de tots els responsables. Miri, també del tema de la internacionalització, no cal que els digui que no tinc altra feina, per dir-ho així, que defensar-me davant del jutge i dedicar-me a la internacionalització. I precisament dir-los que constantment la presència de les millors creacions d'excel·lència cultural catalana les tenim aquí. Quan dic aquí no vull dir a Bèlgica, vull dir a tot l'entorn europeu. A París, a Londres, estan a una hora i mitja de tren des d'aquí. Aquest divendres podré repetir l'assistència a un espectacle a la Fura dels Baus, al millor teatre de l'Òpera de Brussel·les, i el mateix dissabte a Luxemburg s'estrena una òpera composada per un compositor català, Joan Bagés, que a vegades no poden estrenar a Catalunya, cantada per el gran tenor Roger Padullés. Per tant, constantment tenim presència d'arts de carrer, del circ, de la música, de la dansa, del teatre, de molts creadors que sovint a Catalunya no tenen el suficient coixí, diguem-li, econòmic com per poder-hi tenir la residència fixada. No és normal que, per exemple, les orquestres simfòniques estiguin amb el nivell d'inestabilitat permanent que estan, quan ens en falten més. A qualsevol ciutat europea, ciutats similars a moltes capitals de comarca de Catalunya tenen una pròpia orquestra estable. Això està molt lluny del que ens podem imaginar a Catalunya, però no és descabellat que hi somiem, perquè una societat amb més cultura és una millor societat, és una societat més lliure, més crítica, més democràtica i més participativa. I quan dic participativa vol dir això, aquesta cultura popular, no només la d'elit, que alguns s'entesten en diferenciar, aquesta cultura que realment hauríem de sumar a les sumes de les polítiques socials, que no hi ha manera mai que es vulgui comptabilitzar la inversió en cultura, no la despesa, sinó la inversió en cultura com una gran inversió en cohesió social, en polítiques socials. No ho he entès mai i ho critico des d'aquí, si em permeteu vostès, amb la fredor que dona una pantalla de plasma. Però sempre he estat defensant que la major part, per no dir el 90% de la inversió en cultura que gestiona la Conselleria de Cultura són polítiques socials. Polítiques socials que fan esforços, per exemple, per adaptar els històrics ateneus de Catalunya per poder fer inversió en obres de restauració d'aquests ateneus perquè les persones amb discapacitat o dificultats de mobilitat puguin accedir-hi. Esforços perquè des d'aquesta cultura popular amb les persones amb deficiències visuals o audiovisuals puguin tocar-la, sentir-la i viure-la, la cultura. Per tant, una cultura popular ramificada per tot el territori que gràcies en bona part, per no dir quasi tota, gràcies al teixit associatiu tant enriqueix i tant eixampla la base, eixampla la base social dels ciutadans de Catalunya al voltant de la cultura. Per tant, més internacionalització, com més millor, no cal dir-ho sempre, per això, a partir d'aquesta excel·lència que ens genera l'excel·lència de la gestió i de la formació, per després passar a l'excel·lència de la difusió i de la divulgació. Em sabria greu deixar-me alguna cosa o que algú de vostès se sentís que no li he respost explícitament, em disculparan si és així, però em sembla que en línies generals he intentat agrupar-ho tot amb un sol discurs. Si em permeten també una última cosa, on és el Partit Socialista de Catalunya? On és el Partit Socialista de Catalunya? Sisplau,
algú que li faci arribar la meva demanda des d'aquí. Com pot ser que el Partit Socialista de Catalunya no estigui avui assegut aquí per parlar de cultura, més enllà de la política del 155? On és el socialisme català? Sisplau, digueu-los-hi de part meva, als seus representants, que m'han decebut. M'esperava trobar-los aquí asseguts per poder tenir un canvi d'impressions cara a cara. I acabo. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, conseller. De veritat, moltes gràcies per les seves paraules, per la seva compareixença de gran utilitat i de gran interès, però sobretot gràcies per el seu compromís intens, viu, vigent i, si em permet també, apassionat al servei polític dels drets i les llibertats col·lectives d'aquest país i del conjunt, diguem-ne, d'Europa, i el seu compromís per la cultura, per la seva vocació de servei que ha manifestat avui sobradament al servei de la cultura. I també, si em permet, una referència que a mi m'ha colpit i crec que com un militant de la cultura que és vostè, entenc que vegi la resiliència com un valor necessari en la cultura, que vegi en les adversitats i les amenaces, com molt bé ha dit, doncs al final també valors que afavoreixen el compromís i l'increment de compromís i també de presa de consciència. Malauradament, el nostre país, que té una identitat, la fortalesa de la qual es sustenta bona part en la cultura, hem de veure-ho des d'una actitud necessàriament molt resilient. Per tant, aquesta aportació crec que també diu molt del seu caràcter, de la seva actitud respecte al seu compromís en la cultura. Moltes gràcies per la seva aportació, crec que serà de molta utilitat pels treballs que aquesta comissió ha de fer. Moltes gràcies i que tingui bon dia. Agrair també la presència de la consellera Vilallonga i dels seus familiars que avui han acompanyat aquí, la seva dona,